Litotúria patrocina l'oratge. Portem uns dies on els canvis d'oratge són mínims. Un dia es pugen les temperatures, altres baixen lleugerament, un dia tenim més núvols, altre dia fa més sol, però poca cosa més. I així continuarem de cara als pròxims dies. Molta gent ja ens pregunta, evidentment, com es presenta el llarg cap de setmana que tenim per davant, com es presenta el 9 d'octubre, i en principi hem d'avançar-ho ja que amb postcanvis. En les últimes hores comprovem com l'anticicló abraça tota la península ibèrica, com apenes hem tingut algunes boiretes en punts del sud de la comunitat, del sud de València, en zones del nord d'Alacant, també ambient tèrbol, amb alguns núvols baixos en punts de la costa, però poca cosa més. Amb temperatures que han tendit a baixar respecte a les d'ahir, però continuen marcant valors elevats. Les temperatures més baixes, 11 graus d'Ademús, al voltant de 12 graus al Pinós, a l'interior d'Alacant, 14 graus a Xeneta del Maestrat, 13 graus a Utiel o a Fontanars de la Folins. A les comarques més centrals, temperatures entre els 15 i els 10 graus. Al litoral de Castelló, 18 de 9 graus. També 18 de 9 graus hem tingut a Gandia o a Alacant. I la resta de zones del litoral, temperatures entre els 20 i els 21 graus. Avui, eixos nuvolets, eixes boirites de primera hora, per un dia estarà dominat pel sol durant tota la jornada, amb temperatures mínimes que han baixat, però amb temperatures màximes que pujaran. Tornen els valors de 32-33 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior. I a la costa també pujaran lleugerament, però encara temperatures de 27-28 graus. I demà divendres, a les portes d'un llarg cap de setmana, postcanvis, com a molt destacar de nou, l'ascens de les temperatures que tenen tendència a pujar encara algun grau de més. De matí, ambient fresquet, amb algunes boiretes, amb alguns núvols baixos de vesprada, més calor, temperatures que fins i tot a les comarques més centrals i en punts de l'interior podrien apropar-se i fins i tot tocar els 35 graus. El cap de setmana es presenta estable, assolellat, dissabte calorós, sense canvis en les temperatures. Sembla que diumenge hi pot ser el dia 9 d'octubre, el dia dels valencians, tinguem més núvols a les zones del litoral, l'ambient una miqueta més humit, però les temperatures una miqueta més baixes.